L'Observatori de Bioètica i Dret de la Universitat de Barcelona, amb seu al Parc Científic de Barcelona, es va crear el 1996 per donar resposta a la necessitat d'analitzar, des d'un punt de vista científic i pluridisciplinari, les implicacions ètiques, socials i jurídiques de les biotecnologies. El grup d'opinió de l'OBD ha elaborat l'últim document sobre nanotecnologia i bioètica global, coordinat per la doctora Maria Jesús Buixó, catedràtica d'Antropologia de la UB i membre de l'OBD, i per la doctora Maria Casado, directora de l'OBD i titular de la Càtedra UNESCO de Bioètica de la UB. El document tracta sobre els problemes i conflictes bioètics derivats dels riscos d'aplicar les nanotecnologies, que són les tecnologies orientades al control i la manipulació de la matèria a escala menor que un micròmetre, mil·lèsima part d'un mil·límetre, és a dir, a nivell d'àtoms i molècules, i les seves aplicacions en l'àmbit de la biomedicina, el medi ambient i la bioseguretat, així com les conseqüències en termes d'afectació de béns, valors i drets, com són la qualitat de vida, l'equitat, la privacitat i la seguretat. En el document s'inclou un quadre de recomanacions dirigit a 5 sectors clau: centres de recerca, indústries, poders públics, mitjans de comunicació i ciutadania, establint àrees d'acció en connexió amb els criteris bioètics que resulten d'identificar problemàtiques concretes: responsabilitat, seguretat, transparència, col·laboració i participació. Finalment, s'adverteix sobre les implicacions ètiques, socials i jurídiques amb l'objectiu d'orientar les recomanacions cap a la prudència, la seguretat i la responsabilitat dels actors implicats en els sistemes experts, així com en la ciutadania en general. Aquesta és la primera publicació a Europa que analitza el caràcter transversal de les nanotecnologies i que estableix recomanacions per a 5 sectors claus involucrats en la seva recerca, desenvolupament, gestió i consum. La finalitat d'aquestes recomanacions és contribuir a generar criteris i proporcionar argumentacions basats en la bioètica i els drets humans per dur la nanotecnologia a la deliberació pública i aconseguir que els avenços i aplicacions es realitzin respectant els drets fonamentals. El document ha estat elaborat en el marc del projecte de recerca NanoBioLaw, implicacions bioètiques, socials i jurídiques de les nanotecnologies, finançat pel Ministeri de Ciència i Innovació.